¿Ganas de hacer locuras? ¡Vámonos de aventura! Wainabox és una pàgina web que ofereix viatges de cap de setmana amb destí sorpresa per 150 euros, allotjament inclòs. Diuen que és fruit d'una idea boja que van tenir dos enginyers i que només pretenia ser una prova. Al principi era un interrail aeri i el projecte va començar a evolucionar fins que ara som aquesta nova idea de viatge de destí sorpresa. Molts dels seus startups de referència en el sector tenen un creixement més lent. L'èxit de Wainabox l'atribueixen a tres raons. La primera és que el preu està bastant bé, són 150 euros les dues nits d'hotel i els vols. La segona pota important és que és un viatge sorpresa, no saps el destí fins dos dies abans. I la tercera pota és que el preu és fixe i és sempre el mateix, independentment del cap de setmana que sigui. I és que en tan sols un any han facturat més d'un milió d'euros i tenen a 16 persones treballant a jornada completa, el que es tradueix en més de 6.500 viatgers.